Hola a tots, benvinguts aquí a Jai Mates. Aquest serà l'últim vídeo que faré dins del capítol dels radicals. I és una cosa molt concreta, fàcil de fer, i jo no sé si és que arribeu cansats o què, però moltes vegades als exàmens dubteu molt i ho feu a mitges o no ho feu bé. És senzill, és aprendre a racionalitzar. Què vol dir això? Racionalitzar vol dir eliminar les arrels del denominador. Com faig per aconseguir una expressió com aquesta, però que no tingui arrel al denominador? Bé, són només dos petits trucs que en pica els sabeu fer, doncs això està xupat. Vinga, anem-los a fer. El primer, en aquest cas, que en el denominador no teniu un binomi, sinó que teniu només una arrel, una expressió així, el més fàcil és com puc eliminar aquesta arrel d'aquí baix? Doncs multiplicant per, en aquest cas, arrel de 2, no? I clar, si ho faig aquí baix també ho he de fer dalt, Per tant, multiplicant numerador i denominador, en aquest cas, si és una arrel quadrada, per la mateixa arrel, de forma que el que em quedi dins em quedi amb el mateix exponent que l'índex de l'arrel. Això em quedarà, estic fent en vermell, em quedarà com 2 arrel de 2 al numerador i a baix, què tinc? Arrel de 2 per arrel de 2, com es feia això? Això tenen el mateix índex, per tant, és el mateix que fer això, no? Que 2 per 2. O és el mateix que fer arrel de 2 al quadrat. Amb la qual cosa, sabeu que això ho puc treure fora de l'arrel, Per tant, serà 2 arrel de 2 partit per 2. 2 al quadrat, quan tinc el mateix exponent que l'índex de l'arrel, el puc treure fora de l'arrel. O el que és el mateix, això ficat en forma de potència, tinc 2 a la 2, elevat a 1 mig. Potència de potència, producte d'exponents. 2 elevat a 1 és igual a 2. Però el que us vull donar a entendre és que si jo aconsegueixo multiplicar el denominador per un radical i després d'aquest producte el resultat que obtinc és un nou radical en el qual l'exponent del radicand és igual a l'índex de l'arrel, doncs serà molt fàcil perquè podré eliminar l'arrel, podrà sortir fora de l'arrel, amb la qual cosa ja no tinc arrels en el denominador. La tinc amb el numerador, però aquest no és el problema, perquè sol ser més fàcil treballar amb expressions amb arrels en el numerador que no pas amb arrels en el denominador. Aquí tenim un cas semblant, a veure com ho podem fer. Com faig jo per eliminar aquesta arrel? L'objectiu quin és? L'objectiu és aconseguir multiplicar això per una arrel, de manera que l'exponent del radicand, per tant, el signe l'he de posar igual, l'exponent resultant del radicand sigui igual que l'índex de l'arrel. Per tant, això serà arrel 3 igual, perquè això em convé, i aquí ho hauré de multiplicar per 5 elevat a 2. Per què? Això, quan ho multipliqui, què passarà? En el denominador passarà que tenen el mateix índex, per tant, puc ficar-ho tot dins de la mateixa arrel, tindré 5 per 5 a la 2, i ja tindré, doncs, 5 a la 3 i podré treure fora de l'arrel. Però, clar, si faig això aquí baix, també he de fer-ho dalt, Multiplico numerador i denominador per la mateixa expressió, si no, això és trampa. Doncs, aquí em quedarà 3 arrel 3 de 5 a la 2, per tant això ja podré
a baix, veieu que em queda arrel de 3 de 5 a la 3, amb la qual cosa això ho tinc ja quasi arreglat del tot, Aquí puc treure aquest 5 fora de l'arrel, perquè tinc el mateix exponent que l'índex de l'arrel, per tant, pot sortir fora en forma de 5. Sí? Molt bé. I a dalt em quedarà això d'aquí, que no em molesta. Tinc l'arrel a dalt, molt bé, però he aconseguit treure l'arrel del denominador, que és el que estava fent. Molt bé. Anem a fer ara els casos aquests en els quals en el denominador tinc un binomi. Tinc dues coses que estan sumant. Pot ser que tingui arrel o sense arrel, però tinc dues expressions que s'estan sumant. Com faig per eliminar això? Fixeu-vos, en aquest cas es fa servir aquest truc. Si recordeu, de les identitats notables, important, teníem que A menys B multiplicat per A més B, ens donava què ens donava? A al quadrat menys B al quadrat. I utilitzant aquest truc aconseguiré que m'apareguin aquests quadrats que segurament que m'ajudaran a que desapareguin aquestes arrels. Com va això? Doncs, senzillament, he de multiplicar numerador i denominador per la mateixa cosa. En aquest cas, per la mateixa expressió, però amb el signe canviat. I ara què passa aquí? Que si us fixeu en aquesta expressió d'aquí, tenim A més B per A menys B. Per tant, això és igual al quadrat del primer, el quadrat d'arrel de 5, perdó, el quadrat, això seria arrel de 5, al quadrat menys el 2 al quadrat. Estem d'acord? I amb això, fixeu-vos, una arrel quadrada al quadrat, en desapareix l'arrel, ja està arreglat, doncs aquí què em queda? Numerador, clar, com que he multiplicat numerador i denominador per la mateixa expressió, ho tinc que arrossegar, però ara ja tinc el denominador molt, molt, molt arreglat. Això sabeu que equival a una potència d'una arrel, és com si fiquéssim l'exponent dins del radicant, per tant això és arrel de 5 al quadrat, sí? Menys 4. Per tant, arrel de 5 menys 2, partit per aquest 5 pot sortir fora d'arrel perquè té el mateix exponent que l'índex, per tant, 5 menys 4, que és 1, per tant, això serà igual a arrel de 5 menys 2. I aquí baix igual, el mateix truc. Si teniu un binomi, si teniu una suma o una resta, senzillament heu de multiplicar per la mateixa expressió, però el conjugat amb el signe contrari. Arrel de 5 menys arrel de 3. I ja està. Ja està si ho faig bé. Arrel de 5 menys arrel de 3. Sí? Compte, com multipliqueu això. Anem a fer ràpidament. Aquí em quedarà a baix, em quedarà arrel de 5 al quadrat menys arrel de 3 al quadrat. Estic fent ús d'aquesta identitat notable, molt important, no us n'oblideu pas. I el numerador que tinc? Arrel de 5 menys arrel de 3, que multiplica en aquest cas pel mateix, no? Arrel de 5, per tant serà arrel de 5 menys arrel de 3 al quadrat. No passa res. Anem a fer això ràpidament, vinga. Tinc, vaig a treballar el denominador, Això és arrel de 5 al quadrat menys arrel de 3 al quadrat. Això ho deixem de moment igual. I aquí què és això? Doncs aquest 5 el puc treure fora i aquest 3 també el puc treure fora perquè té el mateix exponent que l'índex de l'arrel. Per tant, són 5 menys 3
Ja ho tinc arreglat, El numerador què puc fer? Fixeu-vos, el numerador que tinc una altra identitat notable, recordeu? Això què és? A menys B al quadrat, sí? I això què era? Era A al quadrat menys 2AB més B al quadrat. Doncs ho podem aplicar aquí directament. Com que ja sabem que això al quadrat serà 5, doncs ja apunto 5 menys 2 vegades arrel de 5 per arrel de 3, més arrel de 3 al quadrat, que sé que serà 3. I això ja em queda molt arreglat. A baix tinc un 2, com una casa, a dalt tinc 5 i 3, 8, menys 2 arrel de què? Té el mateix índex, per tant, puc ficar-ho dins, 5 per 3, 15. Estem d'acord? Sí? I això encara puc arreglar-ho bé? Sí, puc arreglar-ho una miqueta més. Ho puc dividir tot per 2, Ja sé que hi ha una resta, però també això és parell, això és parell, això és parell, es pot dividir tot per 2, Per tant, em quedarà 8 partit per 2, que són 4, menys 2 partit per 2, que és 1. 4 arrel de 15. Sí? Bé, espero que hàgiu entès. Només hi ha 2 tipus de problemes, diguem-ne. Aquest seria el primer, i aquest seria el segon. Aquí només amb una única arrel, aquí amb un binomi, una suma d'una arrel o de dues arrels, o una resta. Per tant, aquestes són les dues estratègies que he d'aprendre. I ja està, s'ha acabat el problema d'eliminar les arrels del denominador. Fàcil. Sí? Vinga, ho deixem aquí, ens veiem a demà mateix.